observen aquesta imatge. Es pot parèixer un edifici a la nit, a altes hores, amb tota la gent dormint, i que algú pues, té la llum encesa i se veu la seva finestra. No, la realitat és que no. És una realitat ben diferent. Es tracta d'un hospital abandonat a Nova Orleans, als Estats Units, després de l'huracà Katrina. Així podeu veure també la mateixa, diguem, la mateixa tipus d'imatge que a Nova Orleans, però estàs en Pensilvània. I és pues, un hospital abandonat de feia molt de temps també, un hospital d'infermetats infeccioses, no? Algo tan, quasi tan, antigament, quasi tan vergonyant com les infermetats mentals, no? Com les malalties mentals. I també és això, al cap de prou anys abandonat, veure llums enceses, veure coses que s'emergen per dins, veure antics pacients, veure les monges que tenien a la gent, pues, claro, eren temps que no li havien tant de mètode profilàctic com avui en dia per evitar els contagis d'infermetats. I moltes monges també morien. I dient això, que pues, la figura d'una monja, figures de xiquets, és realment inquietant on pot quedar, diguem, una mena de solatge del sofriment humà. Bona nit. Benvinguts a una nova temporada de Amb els ulls oberts. Després d'aquestes vacances d'estiu, hem volgut retornar a un tema que està d'actualitat, diguem, per la crisi sanitària que hem patit i que estem patint encara. I anem a parlar dels hospitals, del tractament als malalts, del sofriment, del sofriment que es queda, de la gent solitària en hospitals. La imatge que hem vist abans era, pues, com hem dit, un hospital, l'Hospital de Solidaritat que diuen a Nova Orleans. Quan va passar l'huracà Katrina, tots els malalts van ser evacuats i l'hospital va ser abandonat, ja no van tornar ahir perquè estava, segur que estava molt deteriorat o tenien pensat arreglar-lo més avant. Eixa foto va ser feta per una persona des d'un edifici de davant. I sempre han dit que ahir no n'hi havia ningú, hi havia vigilància per entrar, i què podia ser, què no podia ser, un fantasma, un antic pacient, una energia per sofriment acumulat. Les especulacions són múltiples. Avui anem a parlar d'això. En la crisi sanitària que estem tenint, diuen que hi seria el millor de nosaltres. I sí, és veritat. S'han vist actituds heroiques, actituds de gent compromesa, de gent que li han faltat hores de treball, sobretot de sanitaris, de camioners, d'empleats de supermercat, inclús. Però també ha tret el pitjor. I ha tret pues, les nostres mancances com a societat. Som una societat que n'hi ha gent que li diu postmoderna, no? Què fem? Des de sempre pues, portem quan són els nostres fills quan són xicotets a una guarderia, portem els nostres ancians a residències, després es comprem un gos perquè es faci companyia i, com ho diria jo, parlant clar, mos ensenyen que el sofriment no se té que patir, se té que superar, com si diguem, com si el sofriment fora algo que es pot superar. I no res, la societat col·lectiva mos fem una mena de masturbació mental i tot queda bé. En fi, què voleu que vos diga? El sofriment acumulat als hospitals és una cosa que ve de ben antic quan a la gent li tenien... quan pensaven que les malalties mentals, sobretot, eren causes sobrenaturals. Curiosament va ser a València, al segle XV, un frare que li deien el padre Jofre va fer el primer hospital psiquiàtric modern d'Europa, on se donava als malalts un tractament humà. Com podeu veure, hi ha fotos d'hospitals abandonats on se veu el tractament ha sigut sempre brutal, a diferència, normalment sempre ha sigut països anglosaxons, protestants, en una concepció, diguem, de càstig i causa immediata, com si diguessin que els seria mal una mica el perdó. M'agrada això, a València va començar el primer hospital psiquiàtric de la història i la cosa anava prou bé. Això, per exemple, el que parlàvem dels hospitals, això és l'antic hospital d'Almassora. Què passava? Segurament pues, vostès hauran sentit dir que antigament una persona sempre devia de morir a casa. A l'hospital portaven els pobrets. I la veritat és que aquest hospital era prou misericordiós.
el portava a l'església, les monges que feien d'infermera, i se, pues, se sustentava bàsicament a base de donacions privades, de donacions de l'església, alguna donació pública que podia replegar, però, vull dir que no, la gent li agradava estar en casa. Anar a l'hospital era una deshonra. Era, com podem veure, per exemple, en fotografies d'hospitals d'antics països de l'est, als malalts mentals es tratava, pues, de manera infrahumana. Electrosocs, camises de força, aïllament, dutxes d'olla freda. La veritat que si tu entraves malament a un hospital, la possibilitat de curació era molt remota. Pues, podies acabar pitjor. El tratament, per exemple, per la gent que consideren histèrica les dones era, pues, una extirpació del clítoris, feien lobotomies. Era un tractament realment salvatge, la veritat. El que estàvem parlant de la solitud dels ancians, podeu veure-ho en aquesta foto d'un home major entubat a un hospital, possiblement morint-se per l'edat avançada que té i el que pot castigar la malaltia. I com podeu veure dalt, a la part de dalt dels tubs que podem veure en la pantalla, hi ha una figura femenina que l'està observant. Van dir les famílies més allegades d'aquest home que era possiblement la seva dona, que vagament la reconeixien, però tampoc s'atrevien a dir-ho cert. El que és ben cert és que si és veritat, és d'un hospital de l'Estació Nígera, si és veritat, és una mica d'esperança, un ser bollugut que t'espera per ajudar-te en el trànsit cap a l'altre món. Realment sí, podem tenir un tracte humà en els hospitals, però la veritat és que han tingut molta mala fama al llarg dels segles i podem veure aquest vídeo els 10 llocs més roïns que han hagut com a hospital psiquiàtric. A lo largo de la historia, los hospitales psiquiátricos han tenido mala fama y son conocidos por su brutalidad y sus horripilantes experimentos, por lo que hasta el día de hoy son recordados incluso por las voces del pasado que todavía habitan en sus cuartos. Les da la bienvenida Betoed y es por eso que hoy les traigo Top 10 Manicomios Más Perturbadores del Mundo. Número 10. Hospital Psiquiátrico de Deva. En el 2013, este centro de atención médica cerró luego de 176 años de actividad y servicio, y miles de escalofriantes historias. No solo los pacientes nunca recibieron un tratamiento médico adecuado desde 1950, sino que eran tratados peor que criminales. Número 9. Manicomio de Whittingham. Este tenebroso manicomio inglés fue fundado en 1873 y tuvo su época más oscura en un periodo muy tenebroso, entre las dos guerras mundiales. El lugar estuvo colmado de militares y los doctores hacían los experimentos más descabellados con sus pacientes, que eran tratados de la forma más denigrante posible. Número 8. Hospital Rancho Los Amigos. En 1888 se fundó y fue famoso en los estudios de las enfermedades mentales. Tenía además un zoológico, una granja y una posada que ahora ya no existen como tales. Cerca hay un instituto de rehabilitación que funciona actualmente. Mientras tanto, este hospital se volvió muy conocido por las supuestas apariciones de fantasmas que acontecen actualmente en el lugar. Número 7. Hospital Psiquiátrico de Filadelfia. El fotógrafo Charles Lord tomó más de 30 fotografías de este atroz lugar, revelando las barbaridades que se llevaban a cabo en esta institución. Los pacientes eran amontonados y amarrados a sus camas, recibiendo un trato inhumano hasta el punto que llegó a conocerse como uno de los escándalos más importantes de su época. Número 6. Hospital Psiquiátrico de Aradele. Este hospital ha pasado por muchas manos a lo largo de los años, cometiendo los crímenes más atroces contra la humanidad. Actualmente pertenece a una universidad, pero lo extraño es que cuando lo demolieron encontraron salidas a la morgue con cadáveres nunca antes vistos. Número 5. Sanatorio Mental Hellingley. El abandonado centro psiquiátrico al sur de Essex, en Inglaterra,
es ahora un lugar tan deshabitado que ni los indigentes y jóvenes revoltosos intentan ingresar en él. Y es que hay muchos testigos que aseguran haber escuchado voces y visto cosas fantasmagóricas por las noches. Cosas que los atacan si intentan entrar o pasar la noche en el lugar. Número 4. Hospital Psiquiátrico de King's Park. Este manicomio de Nueva York fue en su momento uno de los más famosos por recluir hasta 1000 pacientes de su libertad. Investigadores han encontrado catacumbas en su interior en donde los pacientes fueron encerrados y amarrados de las formas más viles posibles. Número 3. Hospital Psiquiátrico de Denver. Este hospital ubicado en Boston, Massachusetts, ha sido foco de investigación por los hechos paranormales que lo rodean. No solo se incendió misteriosamente en el 2004, sino que todavía muchos aseguran escuchar lamentos por las noches, y por si fuera poco, muchos años después de haber sido demolido. Número 2. Hospital Psiquiátrico de San Rafael. En México hay varios manicomios importantes, pero este llamó la atención luego de una película que reveló algunos de sus secretos más oscuros. Abrió a mediados de los 50, pero no fue hasta el 2009 que empezaron las denuncias debido al maltrato que recibían los pacientes. Se dice que muchas almas en pena vagan en este edificio. Número 1. Hospital Psiquiátrico de Isla Poveglia, Italia. La Isla Poveglia tuvo un hospital psiquiátrico hasta que fue abandonada en los años 60. Para muchos, es uno de los sitios más aterradoramente escalofriantes por las actividades paranormales que se han registrado en él. Está ubicado en una pequeña isla insignificante situada en las aguas de Venecia. Aunque Venecia es conocida por su belleza y siempre ha sido un destino turístico popular, la pequeña isla se encuentra completamente abandonada. No hay visitas. No se permiten turistas. Muchos residentes locales no quieren recordar que la pequeña isla existe, ya que las historias de fantasmas y terribles apariciones demoníacas son toda una realidad en la isla maldita de Poveglia. Sí, són llocs que, el que estàvem parlant antes, solen ser països anglosaxons, però, sin embargo, també va haver, per exemple, un en Galícia que era prou famós, que estava enmig d'un bosc, que tenia prou fama. Després també, per exemple, el de Sant Boi, de Barcelona, que també sempre diuen molta gent tancada ahí. I ara anem a parlar, pues, així, algo que es pilla més a prop. El tractament de la psiquiatria i el tractament de les malalties infeccioses està molt estigmatitzat. I, per exemple, així han hagut testimonis de gent que ha vist aparicions, fantasmes, en el que era l'antic hospital del termalisme de Benicassi, en el que era la Madalena, que encara està actiu, perquè era gent que, bàsicament, antigament, en la medicina menys desenvolupada, la portaven allà, bàsicament, a morir. I sofriment, vergonya. La gent li donava molta importància a morir en estat de gràcia. Haver rebut desolis, haver comulgat, haver confessat els teus pecats, i és quan te'n podies anar en pau en l'Església, en pau en la societat, en pau en la societat per si havies fet algun crim que t'havia de ser perdonat, i en pau en la teva família. Si no, és el que passava era, pues, el que diuen, te converties en un fantasma d'hospital. Així tenim una curiosa foto presa a un hospital d'Anglaterra, en la que se pareix que se vulga a veure el cap en una mica més de llum i un cos difuminat. Això, pues, tot s'acrescentava quan era un hospital, el que diem antes, que anava la gent de manera vergonyosa, diguem, o mental o infecciós. És per això que aquest hospital que tenim tan prop de nosaltres, pues, passa això. Actualment els mètodes que es gasten són moderns, són bons, són eficaços. Però abans passava el que passava i n'hi ha molt de sofriment acumulat. Pensen les dones, pues, que les infermeres, què és el que passa? Antics pacients, perquè quan han notat alguna sombra
també notaven com una mena d'olor a florit antic. I és el que passa. Possiblement seria pues, gent de fa temps que diguem que la seva substància es nega a abandonar aquestes quatre parets. I ara pues, anem a parlar d'un cas que és molt sorprenent i ens pilla molt a prop. És un tema delicat, és un tema delicat perquè les protagonistes són infermeres de categoria, molt bones professionals, les conec. No han volgut eixir ni tan sols enviar testimoni gravat per la repercussió que pot tindre. El lloc és molt conegut, és un hospital reconegut en el tema de tractament d'enfermetats oncològiques i psiquiàtriques. Així podem veure una foto d'aquest hospital quan es va inaugurar fa molt d'anys, no? I el tema que ens porta és que elles han observat pues, conductes molt estranyes. Sombres en els passadissos dels hospitals, gelor a l'entrar a determinades habitacions, sentiment de ser observada, un sentiment de pànic que irracional que no saps cap on pegar. La veritat, quan estàs en una guàrdia de nit i sou poca gent i estàs a una habitació sola, m'imagino que la imaginació t'ha d'anar desbocada. Però estem parlant de professionals que tracten dia a dia en la mort i en les malalties infeccioses, psiquiàtriques i oncologia. Se suposa que som dones en un gran sentit de la responsabilitat i que no s'inventen coses. Un cas que els passa té lloc a un quiròfan. Ho coneixen ells familiarment com el quiròfan 3. I té fama de lloc maleït. Tan maleït com que una màquina que estem veient ara, el monitor multiparamètric, que solen dir, és tot el món l'hem vist quan hem estat ingressats o en les pel·lícules, això, que te marca les constants vitals, en el quiròfan 3 se posa en marxa sol. Com m'ho van dir, m'ho juren i m'ho perjuren, se posa en marxa sol. A la dona que més li ha passat, que no vol mantindre per suposat el seu anonimat, però molt, molt estricte, és la que més casos ha tingut en plan, diguem, fora de la normal. Tan fora del normal com que quan ha anat a la seva casa, diguem que l'activitat paranormal de l'hospital l'ha seguit a casa. No sol és vista per ella, vista per la seva família, inclús. I estem parlant des de veure una figura de dol en casa, com si fora algo en pena que s'ha portat ella de l'hospital. Un gat, diem veure un gat dins de casa, i no, però no com una sombra, un gat físicament. Voler ella, tota la seva família, buscar-lo i no trobar res. I com sempre ens trobem en el mateix problema que tenim des de que van començar el programa. Vos quedeu sorpresos de la quantitat de gent que li han passat coses, que veu coses, que senteix coses, però que no s'atrevís a dir-ho. Des d'ací vos garantim la màxima confidencialitat, si algú vol parlar, si algú vol donar el testimoni, contar alguna experiència, perquè la veritat, conforme veus les coses, dius, jo crec que és una opinió meua i crec compartida per molta gent. Com diuen, lo de la pandèmia ha tret el millor i el pitjor de les persones. I jo crec que tant de sofriment, tant de patiment, si no té cap finalitat, no té cap sentit. O sigui, la finalitat en el sentit de que la gent deprengui del sofriment dels altres, de que la gent sàpiga canalitzar l'ajuda. Tots valem per ajudar la gent i tot. Per això vos dic que, si voleu, entre tots podem treure tots aquests casos, podem donar-li més importància de la que la gent en té. No tindré vergonya i no amagar-lo. Vos espere al pròxim programa i estigueu amb els ulls oberts.